moltes gràcies. Sé que ara el teu telèfon ha tret fum. Suposo que tothom voldrà saber què és el que ha passat, no? Perquè pensem que una setmana de vista la suspensió ha sigut força greu. I primer de tot, preguntar-vos com estàs, com esteu. Fotuts. No es pot estar d'una altra manera. Sorpresos, fotuts, frustrats, emprenyats, enrabiats. Podria seguir, però, bueno, aniríem sempre pel mateix camí. Molt sorpresos i molt decebuts. Recordem que l'Outra al Montseny s'havia de celebrar el passat mes d'abril, primer cap de setmana d'abril. Al final doncs, es va suspendre per la pandèmia que tots coneixem. Es va posposar al mes d'octubre, al mes de setembre, l'últim cap de setmana de setembre. O sigui que hi ha una feina d'un any i mig. Ben bona. Explica'ns una mica quin ha estat el procediment que heu fet amb els diversos ajuntaments i les reunions que vau tenir amb la Diputació. Què ens pots dir o com han anat aquestes reunions perquè us donguessin l'ok o després us donguessin l'informe desfavorable? Doncs mira, teníem ja els permisos per fer la Ultra el 4 d'abril. No va poder ser. Al cap d'una setmana, 15 dies més o menys, necessitàvem tenir una data per poder-la donar i entregar en el calendari de la FEDME perquè aquesta també ho comuniqués i tot plegat. Ens posem en contacte amb Parcs perquè ens donguin una nova data, perquè tot això sempre va consensuat amb ells. Des de Parcs ens comenten la data i comentem la data de mitjans de setembre a finals de setembre. Finalment acaba sent la de finals de setembre i llestos. Ja anem cap allà, no? Ja anem treballant, anem cap allà. Tornem a arrencar una altra vegada les converses amb els ajuntaments i, bueno, anem fent camí i tot bé, tot bé. Fins fa, què et diré jo, unes setmanetes, que de fet anava bé, i l'únic problema que vam tenir va ser que en aquell moment Viladrau va dir, escolteu, diu, del mig del poble no ens va bé que sortiu. L'Ajuntament de Viladrau. Però cap problema, O sigui, allò de, sisplau, ens aniria millor que sortíssiu del que no és el centre del poble, no? Llavors es va proposar el Torrent, la zona del Torrent, que està al costat, és una zona molt xula, on hi ha un lloc de aparcar caravanes, i a més està al costat del PR que puja cap a Sant Segimó, i la veritat era que era un lloc ideal. I així vam fer-ho, no? Vam decidir entre l'Ajuntament i nosaltres doncs, que era un bon lloc. Al cap de... Bueno, faltaven ja 15 dies, 15 dies més o menys, 10 dies, per la Ultra. Estem parlant de mitjans de setembre, ja. Estem parlant de mitjans de setembre, ja, sí. Tot això t'ho dic de memòria, dia amunt, dia avall, Però, bueno, sí, estem parlant de setembre i Viladrau ens torna a dir que, ostres, que han anul·lat la Fira de la Castanya, que han anul·lat la Festa Major i que això ho veuen just i que no ho acaben de veure del tot clar, no? I llavors proposem, doncs, sortir des de les afores de Viladrau, en comptes del Torrent, que era al costat del que és el PR, que és a part és la zona del centre excursionista de Viladrau, doncs sortir des d'una zona que hi ha a 1,5 quilòmetres aproximadament, que és la zona de la Solana, i a ells els sembla correcte, els sembla que està bé, que és una zona que és força apta, a nosaltres també ens va bé, però llavors resulta que amb el propietari del que és els terrenys, perquè l'aparcament és d'ús municipal, doncs ens diu que no. Ens diu que no. Tot això nosaltres ja teníem parlat el tema amb el poble del Montseny. Amb el poble del Montseny, perquè... Sí, que tenia una alternativa B
Sí, En cas de que Viladrau fallés per tema de pandèmia o per el que pogués sí, passar. pel que fos, nosaltres ja havíem activat un altre pla, però ja d'unes setmanes abans hi havíem parlat amb el poble del Montseny, la possibilitat de poder sortir del poble del Montseny en un moment donat, i els hi semblava molt bé, des del poble del Montseny els hi semblava molt bé. A més, és un any que en el poble del Montseny es pot sortir perquè normalment en aquí, tot i que és molt maco, ens faltarien infraestructures pel tema del que són dutxes i tot plegat. I aquest any, a l'anul·lar-se, doncs encaixava perfectament bé, no? Llavors, un cop descartat Viladrau pel... No, però Viladrau no un cop descartat Viladrau, us aneu a l'Ajuntament de Montseny? No, Viladrau no està descartat. Hi ha la Solana, això que et comentava abans, hem fet un salt. Hi ha la Solana, el propietari ens diu que no. I llavors ens comenta a l'Ajuntament de Viladrau per anar a sortir des d'una zona que està per sobre de Viladrau, que és l'esplanada de Roca Rodona. Anem a mirar, una zona molt maca, amb boscos i molt xulo, i decidim que ho mirem, però no ens dona temps diguéssim, a preparar-ho tot, no? Perquè són uns camps que s'han de netejar, s'ha de demanar permís a la Diputació, s'ha de demanar permís al propietari, tot plegat. Llavors es comença a activar el pla de Montseny. I el pla de Montseny, que ja el teníem preparat, ja teníem els tracks fets, ja teníem els perfils fets, ho teníem tot perquè ho teníem tot preparat i guardat per si s'havia d'activar en qualsevol cas, doncs l'Ajuntament ens diu que sí, que fantàstic, que cap problema. Llavors, amb la figura del regidor, ens diu, això ja era divendres, ens diu, espera't per això, diu que ho tornem a parlar, diu, ja ho havíem parlat abans, ja estava tot clar, però ho tornem a parlar perquè ja fa unes setmanes que havíem parlat d'això i ho refresquem una altra vegada, no? I ho engeguem. Llavors, el regidor, en aquest cas d'Esports, em diu, et truco cap a les 7, entre 7 i 8 et truco. Això divendres passat, ja estem parlant divendres passat. O sigui, ja amb el cul així, falta una setmana per poder fer la prova, perquè, clar, saber l'emplaçament de la sortida i arribada us implica fer tota aquesta feina. No, perquè ho teníem tot més o menys llest, ho teníem preparat, no pensàvem que arribés el cas d'haver-ho d'aplicar, perquè nosaltres sempre havíem pensat sortir de Viladrau i fins un dia abans, 2 dies abans, sortíem de Viladrau. El que passa que aquests terrenys que ens deien no ens donava temps, no? No ens donava temps. Llavors anàvem a aplicar, diguéssim, el que era el pla B. En resum, l'Ajuntament de Viladrau estava d'acord, però la zona no ens donava temps de posar-la a to. Montseny, el poble del Montseny estava d'acord, només havia de tornar a arrencar el tema i tornar-ho a parlar amb la resta de l'equip municipal. Jo, mentrestant, me'n vaig a buscar material a Vic, vaig anar a casa del Marquès a buscar l'aranya, tota la història. Tots els que són organitzadors que deuen estar connectats ja saben de què parles. O sigui les mogudes d'última hora. Sí, allò que no arribes, no acabes fent. I bueno, a les 8 teníem reunió amb tota la colla de voluntaris i de l'organització i així, i a 3:15 em truca el Xavi, que és el regidor d'Esports de Montseny, i em diu, escolta, Melcior, diu que t'haig de donar males notícies. Diu que ens han dit, li han dit a l'alcaldessa que hi ha un permís de Diputació negant, o sigui, prohibint la cursa, no? Dic, què vols dir, que hi ha un permís? Dic, a mi no m'ha arribat res. Dic, a nosaltres no ens ha arribat res, no tenim constància de res, com pot ser que vosaltres sapigueu quelcom i nosaltres no sapiguem res, que som els peticionaris, no? Dic, vols dir, Xavi? Diu, sí, segur.
diu, davant d'això, nosaltres no podem passar per davant de la Diputació. Nosaltres totalment sorpresos, desencaixats, perquè no havíem tingut absolutament cap trucada, cap mail, cap input negatiu per part de la Diputació que això pogués arribar a passar. Res, zero. Només ens havíem trobat amb el problema aquest de la sortida a última hora. Però en cap moment per suspendre la cursa, ni molt menys, ni molt menys. Llavors, ens trobem amb això i clar, estem a divendres, a les 8 de la tarda, nit, truquem a la FEDME, escolteu, que ens trobem això, que des del Montseny ens diuen que que el permís ve denegat. Dic, nosaltres no en tenim constància de res, no ens ha arribat res, però davant d'això diuen que no podem sortir d'allà. Diu, ostres, doncs davant d'això no podem fer res. Diu, perquè si realment hi és, i t'ho han dit des de l'Ajuntament, és que hi deu ser-hi. Llavors, sense que nosaltres tinguem la notificació de la negativa per part de Parcs, ens trobem amb aquesta moguda, no? I es decideix, doncs, anul·lar la cursa perquè estem a divendres, entenem que dissabte no ens arribarà la notificació, que diumenge tampoc, i no podem esperar fins a dilluns. Clar. I llavors és quan es llença la notícia, no? Perquè també FEDME diu, no, s'ha de dir contra abans millor, no? I si ho sabem ara, doncs s'ha de ser ara. I triguem res. Des que nosaltres ho sabem fins que ho anunciem, triguem mitja hora, 3/4 en comunicar-ho a les xarxes. La meva sorpresa és que el dissabte m'arriba el mail, un mail, però m'arriba un mail, diguéssim, a nivell extraoficial. Oficialment, el mail de la negativa de Parcs m'arriba el diumenge al migdia. El dilluns al migdia. O sigui, algo totalment, al meu entendre, dantesc. Fora de lloc, sí. Clar, t'ho imagina't, no? Portem un any i mig preparant la cursa, el 4 d'abril es cancel·la, parlem amb Parcs, quedem amb una data i ens trobem amb aquesta història a una setmana de la cursa. Amb tot això, ja et dic, ni un input negatiu per part de Parcs, ni una trucada, res que ens faci pensar a nosaltres que això serà així. És més, portem 11-12 anys organitzant curses i sabem que els permisos de la Diputació sempre arriben 2 dies abans, 3 dies abans, un dia abans. Sempre és la norma, no? És la tònica, no? Llavors, en aquest aspecte, no et preocupes perquè és lo normal, no? És lo habitual. Llavors, vas fent, has parlat amb tothom, tens l'ok de tothom i seguim tranquil·lament endavant. I ens trobem amb aquesta història que no sabem els motius, no sabem el per què. El dissabte comencem a veure el que posa les conclusions de l'informe aquest. De l'informe. Sí, de l'informe que m'arriba a nivell, diguéssim, extraoficial, perquè oficialment m'arriba el dilluns. I la veritat que quan el llegeixes, almenys quan el vam llegir nosaltres, ens hem quedat quadres, perquè no l'entenem, no l'entenem. L'has de respectar, perquè l'has de respectar, perquè no ho pots fer d'una altra manera, però no té ni cap ni peus per nosaltres. Des del nostre punt de vista, no entenem... Perquè exactament què hi fica en el text? Pel tema de la pandèmia... Exactament no ho recordo, però a grans trets el que diu és que degut a la situació de Covid i perquè hi ha molts corredors, doncs no es pot fer la cursa i deneguen el permís. Clar. Però el que ens preguntem és això mateix. O sigui, vam veure flagrant aquest informe perquè si fos aquesta el per què no es podria fer cap cursa, perquè al final el tema de la pandèmia ja sabem quin és i el tema de la gent que ve de totes bandes d'Espanya, això també se sabia des de fa temps.
Des de fa molt temps, però és que a més hi ha moltes altres històries al mig, no? Per exemple, jo què sé, posem en el tema sanitat, val? És un tema sanitat per la raó per la qual no ens deixen fer la cursa. Val? Si és un tema sanitat, jo entenc que durant tot aquest temps, com a mínim, ens haurien de preguntar, escolta, quin és el protocol Covid que aplicareu? Com ho fareu, això? Clar. No ens pregunten res. O sigui, aleguen temes sanitaris per cancel·lar la cursa, però en cap moment es preocupen de quin és el protocol que aplicarem amb la ultra. Clar. Aquest protocol vol dir que nosaltres ja estava entregat des de feia mesos a el que és a la Secretaria de Presidència, que és on entrem, que és on vam entrar també el del Trail Sant Esteve, i és un protocol de màxims, que és el protocol de la FEDME, que a més ve avalat pel Consejo Superior de Deportes, o sigui que ja us podeu imaginar, no?, que és un protocol superseriós i superestricte i rígid, no? O sigui, amb totes les garanties. No ens pregunten absolutament res. L'altra cosa que ens xoca del tema aquest, de que aleguin temes sanitaris, és, ostres, la sanitat a Catalunya entenem que està en mans de lo que és la Conselleria de Sanitat, no d'un parc natural. Entenem que un parc natural ens pot dir no passeu per aquest camí, o no passeu per aquest corriol, o no trepitgeu aquest cim, o vigileu amb aquestes plantes, o vigileu això, o vigileu l'altre. Però tema sanitari, si no tenim en aquests moments cap tipus de limitació, diguéssim, en quant a activitats esportives, perquè amb la reunió que vam fer, sembla que era a finals d'abril o més o menys, ho dic de memòria, que vam fer una reunió amb Secretaria General de l'Esport, on tornem a una reunió amb Secretaria de la Presidència, on practicat en aquell moment, hi havia el doctor Brutons també i una altra metgessa que no recordo. Vam fer una reunió amb més entitats, que deurien ser 100 i pico, on es van marcar molt bé les directrius del què, del com i del quan es podien fer les activitats com la nostra, no? I allà es va quedar tot molt clar tampoc, no? Però va quedar bastant clar, no? I la premissa bàsica és, sempre que tinguem mobilitat, sempre que no hi hagin confinaments, les activitats es poden fer aplicant les mesures Covid, no? Igual que obre una fàbrica i estan treballant aplicant les mesures, igual que hi ha un restaurant, obre i apliquen unes mesures, tots hem d'aplicar unes mesures. O sigui, s'ha de poder fer, però aplicant unes mesures, no? Doncs, bueno... Farem un incís perquè vosaltres, a més, el 25 de juliol vau organitzar la Trail Sant Esteve. Trail Sant Esteve que hauria de tenir tot això de la mateixa manera que es va poder fer el Trail Sant Esteve. Se suposa que, i més esperonats per la Diputació de Barcelona, perquè per lo que vau comentar us van felicitar per tirar endavant una prova que en aquell moment va ser la prova que més participants va portar. Estem parlant de 300 corredors, va ser la prova, després del confinament, a tot Catalunya que més participants va portar. Llavors, què és el que ha canviat, o què creus que és el que ha canviat per part de la Diputació del mes de finals de juliol a finals de setembre, que hi ha un barem de 2 mesos? Si parlem en temes Covid, si parlem en termes de la Covid, ha millorat. Perquè si retrocedim al mes de juliol, en el moment del Trail Sant Esteve, recordarem que Lleida estava confinada o acabava de sortir del seu confinament, Hospitalet en aquell moment estaven confinant en algun barri, Barcelona igual, si no m'equivoco, Santa Coloma igual, i clar, en aquell moment estàvem en teoria bastant pitjor que ara. Amb temes Covid, en principi, ara hi ha més... Hauria de ser millor. Hauria de ser millor. A més, el que tu em comentaves, no? Al cap d'una setmana de fer el Trail Sant Esteve, aproximadament, rebem un mail de la Diputació de Barcelona, de l'àrea d'esports, felicitant per l'activitat, per haver-ho tirat endavant i per l'èxit que havíem tingut
a l'hora de fer la cursa, no? I ens esperonaven a seguir endavant amb aquestes activitats. A més, em van demanar fer una crònica de la cursa que ells van penjant a la seva web, o sigui, estan a la seva web. Això, la Diputació de Barcelona, la mateixa Diputació... Que ara us deneguen el... Que ara es deneguen. El que passa que ens han dit que una cosa és àrea d'esports i l'altra és parcs. Ens han dit que no van coordinats. No ho sé, jo entenc que una Diputació o una casa tan gran, les directrius han de ser les mateixes. Se suposa que sí. Se suposa que sí. Doncs, bueno, en aquest cas no ha semblat bé. Després, el que van fer incís, per exemple, a la reunió, perquè vam tenir una reunió ahir, justament, era amb la procedència del ser campionat d'Espanya, amb la procedència de gent de la resta del territori, no? En aquest sí, aquí seria potser un punt més feble que no pas el trail, que és gent de l'entorn, de Barcelona, Girona, però que és gent, diguéssim, més de l'entorn, no? En aquest cas, el ser campionat d'Espanya, evidentment, doncs venia gent d'arreu. De fet, els hotels des de Viladrau fins em comentaven l'altre dia, jo vaig d'anar a Aigua Freda a dormir perquè no hi havia lloc. Tots els pobles estaven plens, no? Que això és un altre, no? L'impacte, les pèrdues que té tota aquesta gent per aquesta negativa. Clar. L'altre tema són molts corredors. Són molts corredors. Això sí que no... Però molts quan quantifiquen molts? Perquè molts pot ser a Cursa de Mercè aquest cap de setmana van haver-hi 3.000, però estem parlant d'una xifra de 400, no? Estem parlant de 700 corredors. 700 en total. Dels quals 400 surten de 150 de Sant Pere i 150 del poble del Montseny. No cal que parlem de la distància ultra, no? Tots els que n'hem fet sabem que un cop has sortit, si et trobes amb algú... Ja no els veu. Si et trobes amb algú gairebé és de casualitat. Llavors, sí. És una miqueta, jo dius, és molta gent, però bueno, suposem que sí, que són molta gent, que 400 amb sortida són molta gent. Els donem la raó. Ostres, no et costa res trucar un mes abans i dir, escolta, 400, no, 300. I ho baixem. Tanquem abans les inscripcions o 400, no, 200. Tanquem les inscripcions abans i ja està, cap problema. Però no, res. Cap opció, cap alternativa, res. Se suposa que... Perdona l'incís. Se suposa que aquest paràmetre el fan servir perquè és una prova competitiva, perquè estem farts de veure el pàrquing de Collformic o el pàrquing de Santa Fe cada cap de setmana a rebentar de gent. Llavors, si aquesta és la premissa pel tema d'acumulació de gent, perquè són massa gent, no seríem igual de conseqüent que anar al pàrquing, penso, si estem parlant de Montseny, Parc Natural del Montseny, el Montseny en si cada cap de setmana aglutina molt més de 400 o 700 persones. Sí, el que passa que ells et diuen que això no està organitzat i les curses sí. Llavors ells poden ficar mà en allò que els demanen permís, però no a la gent que va individualment. No sé, veus molta aquesta contradicció i sempre la tenim, sempre hi és perquè sempre ens passa igual, a la que comença a fer fred i neva una miqueta es col·lapsa el Montseny, es col·lapsa. I hi ha gent per tot arreu i no ho sé. No sé, però tornant una altra vegada en el tema del Campionat d'Espanya i que ve gent de fora. Sí, clar que ve gent de fora, però tu feies referència ara, molta gent ve al Montseny els caps de setmana. Però és que si el problema fos que ve la gent de fora, per què carai deixen obrir els hotels? Això també. Clar, si no voleu que vingui gent de fora, el lògic seria que no deixessin obrir els hotels. Espero que no ho facin mai, pobres, perquè... Sí, que se'n van tots. Aquesta no ha de ser la solució, ni molt menys, que no se m'enfadin els hotelers, que no és el que estem dient. Però clar, és una mica una contradicció, no? Perquè jo que visc al Montseny no m'aniré a dormir a l'hotel.
Jo em quedo a casa. El que vagi a l'hotel sabe perquè ve de fora. Igual que feia tota la gent que es quedava a dormir doncs a Viladrau, a Seva, a Aiguafreda, a Centelles, allà on fos i fins a Vic. És tremendo. Bueno, ens hem trobat. Ja et dic, no hem tingut opció, no hem tingut alternativa, no ens ho han donat cap tipus doncs d'això, no? De dir, doncs, reduïm corredors, res, zero. Negativa taxativa, d'avui per demà, sense cap input, tot el contrari, els inputs que havien sigut sempre havien sigut positius. La veritat és que no... Ens hem quedat, de veritat, molt sorpresos, sense marge de reacció, perquè és un any i mig de feina acumulada. De feina. És un any i mig de feina acumulada, i com et comentava abans, l'Ultra del Montseny, per la data del 2026, l'hem organitzat com si fossin 2 curses per si tenien que sortir de 2 pobles diferents, tenint ja l'alternativa per si passava qualsevol cosa. Ja no només això, Era un tema que ja teníem pensat, inclús més cap aquí ja li vaig preguntar en el Joan, en el regidor de Sant Pere de Vilamajor, l'opció aquesta, no? També allò d'anar mirant opcions. De fet, deixa'm agrair-li a l'Edu, el de la Pensui, perquè el vam tornar boig amb els tracks i el vam muntar i desmuntar i tornar a muntar i ara cap aquí i ara cap allà perquè volíem tenir-ho tot controlat i tenir totes les opcions i en el moment que fos precís, si és que era així, doncs tenir l'alternativa a punt, no? Sí, això també és d'agrair que entre les proves de lo que és el Parc Natural del Montseny doncs us ajudeu també. També des d'aquí donar les gràcies als companys del Fensui que malauradament van anunciar precisament ahir que suspenien la seva prova del mes d'octubre, però que en cas d'urgència, que necessiteu un emplaçament, es van obrir els braços i també és d'agrair, sí. Sí, sempre. La veritat és que l'Ultra del Montseny, en aquest cas, molt agraïments a la gent de Fensui, a la gent de Cànoves amb el David al capdavant, amb la Vall Forners, a la gent del Centre Excursionista de Viladrau, a la gent de Cardedeu, dels Tres Pics i Ressupó, amb la maquíssima Conxita al davant. La veritat és que molt xulo tot. Bueno, per anar acabant, perquè aquí estaríem fins demà, però entenc que volem deixar respirar. Primer, una de les coses que pregunten molts corredors és el tema de les inscripcions. Teniu pensat com sufragar aquesta despesa? Tornareu al 100%? Què teniu pensat a curt termini? Estem pensant en moltes coses. La nostra idea és anar més enllà del que posa el reglament, no? El reglament, que això és un altre dels temes que ostres, hauríem de començar, no és popular i la gent s'enfadarà, però hauríem de començar a entendre, i rius perquè saps de què va, hauríem de començar a entendre que el reglament és perseguir-lo de cap a peus. O sigui, quan tenim un horari de tall, si hem d'arribar en 3 hores i arribem en 3 hores i mitja, sabem que ens faran fora. Ho sabem, perquè és així. I no diem res. Quan hi ha un material obligatori que hem de portar en una ultra o en qualsevol cursa, sabem que l'hem de portar. I l'hem de portar perquè si ens el demanen ens desqualificaran. Amb els avituallaments ens passa exactament el mateix. Perdó. I amb la política d'evolució aquí no es fa cas, no? No es fa cas, posi el que posi, sempre s'intenta, lògicament, mirar si podem fer de més o de menys. També, realment, sempre això ha sigut culpa nostra, perquè gràcies a que no hi havia la Covid, per sort, quan algun corredor es lesionava o el que sigui, doncs sempre se'ls ha tornat els diners o s'ha fet alguna cosa, perquè, clar, eren 3, 4, 5, amb els quals, doncs, per què no fer-ho si pots fer-ho, no? Lògicament, si pots fer-ho, doncs ho faràs, no?
Però clar, ens trobem en una circumstància totalment diferent. Ens trobem en una circumstància en què no és 1, 2, 3, 4 corredors, sinó són 700. 700 corredors després de 18 mesos de feina, de moltes despeses, de 2 curses ja fetes, amb la qual cosa, ja et dic, la nostra intenció no és seguir el que diu el reglament, volem anar més enllà del que posa el reglament, però bueno, tenim diverses opcions a sobre la taula, les estem valorant a veure què podem fer i què no podem fer. Ara mateix no et puc dir podem fer això, podrem fer allò, farem quelcom més segur del que posa el reglament, però no sabem fins a quin punt, hores d'ara, què podem fer, no? O sigui que demanem des d'aquí que tothom es calmi, que això ha sigut una cosa excepcional, que intentem ajudar l'organització per tot aquest tema i que siguem una mica comprensius i que esperem que els propers dies pugueu donar una solució perquè, clar, estem parlant de 700 persones. Sí, no, és que és molt complicat, no? I a més ja et dic, és que és gaire... Bueno, ja veurem què podem fer, què no podem fer. Nosaltres farem tot el possible, sens dubte. Això que no li càpiga... Bueno, que no tingui cap dubte a ningú, que ho farem, no? Tot allò que estigui a la nostra mà, sens dubte que ho farem. Però dir ara mateix això o allò no, perquè estem mirant, doncs, aviam què podem fer amb tota la informació que anem recollint, no? Una de les opcions que teníem també, per exemple, doncs el típic traspàs d'inscripcions, no? Ara tenim, per exemple, la Marató del Montseny el 15 de novembre, perdona. Sí, si Déu vol, si el Parc Natural us deixen fer la prova, clar. Nosaltres ara hem tancat inscripcions a la Marató. Les hem tancat temporalment perquè hem demanat, sisplau, una reunió per parlar específicament de la Marató i que ens diguin amb temps si sí o si no. Si és que sí, doncs que sigui que sí. I a última hora ja l'hem demanat amb temps. La tenim, si no recordo malament, el 18 d'octubre. I en el moment que ens diguin que sí, si és que sí, les tornarem a obrir. I en el moment que si ens diuen que no, doncs... Ja sabem que la sortida no agradarà a tothom. Malauradament, he vist algun organitzador d'alguna cursa connectat que aquest any ha tingut que suspendre la prova. Sabem que aquest any ha sigut difícil per tothom. Sabem que hi ha hagut organitzadors que han acabat bastant tocats per la falta de comprensió, perquè al final sí que és veritat que tots som una mica egoistes i el primer que pensem és en els diners i poques vegades ens posem amb la pell de l'organitzador, que en aquest cas és el que guanya, però que també pateix tots aquests intríngulis que... Perdona, Albert, deixa'm trencar una llança perquè et diria... Les xarxes fan molt soroll, però et diria que el 90% dels corredors, 95% dels corredors, són força comprensius. El que passa que ens quedem sempre amb el soroll que fan les xarxes, no? Però en línies generals, ja et dic, 90-95%, almenys en el nostre cas, la comprensió és màxima. Amb això jo em trec el barret i els agraeixo enormement perquè els missatges de felicitacions i d'ànims i tot plegat són molt. Sense anar més lluny, hi ha un noi que no sé ben bé d'on és, que es diu Vicent, que ha preparat una sortida aquest dissabte des de... Qui vulgui anar a fer la Ultra Pirata... Bueno, ha decidit que vol reivindicar i que els polítics no el deixaran... No l'aturaran. No l'aturaran i que seguirà corrent i ha decidit fer una ruta que pujarà des del poble del Montseny fins a Turó, Agudes i baixant per darrere pels Pous de Glaç i així. I m'han dit si podem nosaltres fer alguna cosa. Dic, home, nosaltres no podem fer gaire res perquè no podem organitzar res així, no? Dic, el que sí que et podem fer, si la gent que ve està inscrita,
els hi entregarem la samarreta de la Ultra Montseny, perquè és d'ells, i si no la venen a buscar, doncs la idea també és enviar-li a tothom la seva samarreta, perquè estan aquí amb caixes guardada i és de la gent, això, no és nostre. Ultra Montseny 2021? Ultra Montseny 2021, sí, digue'm. Campionat d'Espanya també? Us ha confirmat FEDME que serà campionat d'Espanya o...? FEDME ens ho ha confirmat, nosaltres no l'hem confirmat a la FEDME. No, t'explico. FEDME té el compromís, la veritat és que la FEDME en aquest cas, en el cas de l'Ultra Montseny, ostres, un 10, un 10 sobre 10, perquè ha sigut tota l'estona, tots els dies, amb tot el que ha fet falta, han estat allà, amb tot. I s'han portat com senyors, de veritat que sí. I llavors, ara ens han preguntat que volem, que si volem, no? Perquè donen l'opció de mantenir el calendari pel 2021 a les proves que no han pogut fer-se, no? Guardant una miqueta el compromís ja adquirit. A nosaltres ens agradaria molt, realment apostem per aquest tipus d'activitats, sobretot pel territori, perquè el Montseny, l'avantatge del Montseny és el seu taló d'Aquil·les. El Montseny està a prop de Barcelona, està a prop de Girona, està a prop del Maresme, està a prop dels grans nuclis, i el que passa és que la gent, quan fem una cursa, la majoria de vegades ve des de casa i torna cap a casa, no? A diferència del Pirineus, que t'agafes a l'hotel allà, aquí no. Llavors l'impacte a nivell d'hostaleria és menor. Quan és una activitat de campionat o de Copa d'Espanya, els hotels es multipliquen, rebenten, és que omplen tots, no? I això, la veritat, ens agrada molt. I a mi particularment l'ambient aquest que es respira dels nervis que surten tots sempre surten tothom a guanyar, no? Però aquest nivell així competitiu a mi m'agrada, A tots ens agrada, a tots. A mi m'agrada veure'ls allà concentrats, que surten, que passen pels avituallaments i ni et miren, saps? Aquesta tensió, no? És un tema que em motiva, que ens motiva a l'equip, i nosaltres, si podem, així serà, no? El que passa que hores d'ara és complicat, perquè, clar, com confirmes que ets campionat d'Espanya amb l'antecedent que estem tenint en aquests moments, no? Amb el que està passant ara, no? Com vaig jo al parc ara i li proposo ser campionat d'Espanya pel 2021 per l'abril, perquè la Ultra del Montseny sempre és a l'abril, perquè no podem entrar més enllà pel tema parcs, perquè primavera en principi no podem, i llavors ens deixen ficar la poteta a la primera setmana de primavera, però no podem entrar més enllà pel tema de la flora, la fauna i, bueno, tema parcs, no? Llavors, clar, estem a 6 mesos només i donar un sí categòric ara mateix és molt complicat. També s'entén que ells el necessiten perquè han de fer calendari i l'han de presentar i l'han de llançar. A més, els hi ha de quadrar amb tot el que és el campionat del món per poder agafar tot el que són els seleccionats, perquè recordem que de la Ultra del Montseny els guanyadors sortien i anaven directes a competir en el campionat del món. Llavors, han de quadrar, necessiten quadrar aquest calendari, necessiten treure el calendari, necessiten que se'ls digui més o menys ràpid, i ara mateix és tot complicat, perquè... I més amb un abast de la pandèmia que encara, a hores d'ara, encara no sabem com actuarà, per la qual fer plans de futur tampoc no... És que el 2021 serà molt complicat. Serà molt complicat perquè estàs treballant i treballant, i et dic que en el cas de la Ultra són 18 mesos de feina. 18, que es diu ràpid, A més, sense saber si això es podrà fer o no es podrà fer. I ja no només amb el si es podrà fer o no es podrà fer, sinó amb la història de
el tema, doncs, típic, no? Primer, la il·lusió que perds, la frustració, la ràbia que et suposa tenir que anul·lar una cursa. Després, els problemes que porta cap als corredors, el tema de les devolucions, que és impossible, i ho torno a repetir, que com no ens fiquem al cap el tema del reglament, el reglament és sagrat. Nosaltres ara és que ho volem posar en vermell, en gros, en majúscules. Sisplau, si no esteu d'acord, no feu la inscripció. Sisplau, si no us agrada el recorregut, no feu la inscripció. Si no us agrada alguna cosa, no ho feu. Però si ho feu, ens hem d'agafar. És igual si som un al final fent la cursa, o som 10, o som la meitat, o som un quart, però la gent que fa la inscripció, sisplau, hem de ser conscients del que posa el reglament és el que es farà, tant amb drets com a obligacions, tant pel part del corredor com pel part de l'organitzador, perquè és que si no, no hi haurà manera. No hi haurà manera. Serà impossible i tindrem molt poquetes curses. I estic dient el 21, però igual, jo que sé, el 22 com estarà, és que no ho sabem. El primer terç del 21 serà complicat perquè tota aquesta gent, amb raó o sense, al principi amb raó, però bueno, tots hem entrat una mica en pànic, no? En psicosis, en no sé què, però realment, per què ha de ser diferent una cursa de muntanya que anar al supermercat, que anar al cinema, que anar al teatre? Si totes aquestes coses es poden fer aplicant unes mesures, per què no podem fer nosaltres el mateix aplicant aquestes mesures? Amb l'esport, en l'àmbit esportiu. És exactament el mateix. És exactament el mateix. I ara començaran les PCRs aquestes ràpides. Doncs m'hi jugo un pèsol que totes les curses demanaran la prova PCR que els hi portis i que els ensenyis. Serà material obligatori, que portis la PCR. Perquè serà una manera de dir, no, és que estem nets, no? Ara estàvem demanant els 14 dies aquests. Avui deien que si seran 10 i no 14. No sé, la veritat és que és un merder tot plegat i hem de mirar una miqueta de tenir empatia cap a un cantó, cap a l'altre, entendre les reclamacions perquè s'han d'entendre i entendre la resposta perquè s'han d'entendre, perquè ningú fa res, perquè tot aquell que pot fer alguna cosa, estic segur que ho fa. És que no ve d'aquí, és que les curses de muntanya és una història heavy, perquè se'm posa la pell de gallina. Perquè, ostres, no són grans esdeveniments. No són... Perdona. Tranquil·la, home.